I seguim en directe, som aquí a Canal Terrassa Vallès, i ara alerta perquè us farem unes bones recomanacions de llibres, com sempre ens venen de la Biblioteca Central de Terrassa, i és per això que ens visita avui el Daniel. Què tal, com estàs? Bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per venir. I ho deia a l'inici també, que avui ens porteu llibres d'autoajuda o una mica d'eina per buscar feina, no? Exacte. Tot ve donat perquè hem creat un nou servei a les biblioteques de Terrassa que es diu Ubicat Treball, en aquest cas, l'Ubicat Xarxa seria, que tot gira a l'entorn, és un nou servei que oferim per donar eines a la gent, per resoldre les petites qüestions quotidianes i d'informació local que puguin precisar. Tot gira entorn d'un tema concret i el primer tema que hem escollit és sobre la recerca de treball, perquè tenint la crisi actual... És el més demanat, potser, no? Exacte, sí, ara mateix té una especial rellevància. I res, us he portat unes quantes obres que creiem que poden ser d'utilitat. Fantàstic. Aquesta primera que us porto es diu Buscar trabajo en una semana. I això és real? No, o és ficció? Buscar trabajo, no encontrar trabajo. Ah, molt bé, buscar. Buscar és una cosa... Buscar, no encontrar. Sí. Aleshores, aquest llibre està molt bé perquè dona les claus, diguéssim, principals per tothom que busca feina, però sobretot per tothom que busca feina per la primera vegada. Per exemple, tipus jovent o gent que encara es vol introduir al món laboral. I en aquest sentit aquest llibre està prou bé. Del que es trobaran, com han d'actuar, com s'han de presentar... Exacte. Estar ben vestits. Treballar una miqueta el tema, això, com crear currículums, com conèixer el mercat laboral, una miqueta tots els ets i uts de la recerca de treball. Molt bé. El següent llibre que hem portat és aquest de Trabajar en tiempos de crisis. Aquest llibre és un llibre molt interessant perquè també, com l'altre, parla, evidentment, del tema de la recerca de feina. L'únic que ho fa amb una clau humorística i amb una clau molt còmica que fa que es perdi una miqueta el drama, diguéssim, social que comporta el fet de no tenir feina o d'estar a l'atur, i és un llibre que recomanem perquè, a part de que les eines que et dona, els recursos que et dona són d'utilitat, també té aquesta vessant còmica que, vulguis que no, sempre tenir un somriure ajuda una miqueta. I a més, segurament, de gent que ens està mirant deu dir, home, si ja costa trobar feina, a veure si en trobaré un tostón aquí, no? A menys que sigui passatger i amè, no? Com a mínim, exacte. Molt bé. Vinga, què més? El següent es diu 200 modelos de currículum. Caram. Em pensava que només n'hi havia un de model. No, n'hi ha la tira. I en aquest llibre, a més, estan tots classificats per tipus de treball, des del gerent d'empresa d'un cert tipus fins a, no sé, educador social o... és tot per professions. Depenent del tema o de la feina. Exacte. Doncs et dona un model o un altre. Exacte. Està molt bé, sobretot per la gent que potser té dubtes sobre com plasmar en paper la seva experiència professional i com explicar una miqueta els seus estudis, etc. Dona una miqueta de bases sobre com realitzar un bon currículum de feina. Ser resumit, entenedor... Exacte. I les dades precises, no? Exacte. I fotografia, sobretot. Ara demanen fotografia. Això no m'ho he mirat, mira. Sí, no, demanen. Jo és que me l'he llegit. Jo, com que no busco feina... Obliguen... Jo sí, jo constantment, cada dia. No. Obliguen a posar una fotografia, així ja fas una imatge... Ara hi ha l'altre vessant, obro un parèntesi, és Facebook. O sigui, el seguiment de Facebook per saber com és aquesta persona. També. Que també és una manera de fer un escàner. Per sort també té filtres de seguretat que pots no trobar-la. És el teu cas, no? Estàs parlant d'això, no? Jo no tinc Facebook, ja d'entrada. Vull dir que no. Jo no. Molt bé. Què més? El següent és, clar, després del currículum, de tot el procés de recerca, hi ha el moment de l'entrevista de feina. Moment de nervis, Moment de nervis, moment de... Potser l'entrevista és l'element que més mal de cap comporta a la persona que està... Més l'examen final, diguéssim. Exacte, i del que depèn moltes vegades el fet que et doni la feina o no. Doncs aquest llibre, a part de donar-te bons consells i recursos també per com afrontar una entrevista de feina, sobre la seguretat, quins temes s'han de parlar, què no s'ha de fer, com s'ha de fer, etc. També està bé perquè el que intenta és que disfrutis del moment de l'entrevista de feina. Al cap i a la fi és l'únic moment que tenim per parlar de tu mateix, de què has fet, de què no has fet, de poder dir, en plan, no tinc àvia i aquí parlo de mi, no? Home, doncs mira, ara has dit una cosa que ens passa bastant sovint aquí al programa, doncs que ve gent que no està acostumada a això de la tele i ens diuen, escolta, què em preguntaràs? Home, preguntarem sobre tu o sobre el llibre o sobre la teva música i és una mica això, o sigui, agafant l'entrevista de feina, no? Sí, al cap i a la fi parles de coses
de que tu, són no? teves, per tant, una hauria d'estar a la mar de tranquil, no? Doncs en aquest sentit, aquest llibre intenta exactament això, intenta que una persona es senti còmoda en el moment de fer l'entrevista de feina. El que sí hem de dir, Daniel, que són llibres que han sortit ara en temps de crisi, és a dir, no són abans de la crisi. No, són tots llibres que han sortit entre el 2010 i 2011, són novetats. Que són més actualitzats, Exacte. Amb el temps que correm. Sí, sí. Molt bé, què més? El següent és, bé, la societat actual, tots sabem que un dels mitjans de comunicació més importants que hi ha actualment, em sembla que és el llibre que il·lustràveu al principi del programa aquest espai, no? Sí, sí. És internet, és un mitjà de comunicació que actualment ha esdevingut bàsic. Aquest llibre dona les eines, com buscar feina a través d'internet, com penjar un currículum online, etc. I també l'ús de xarxes socials per poder trobar feina, etc. És un llibre que està força bé. I per últim, parlant també sempre del tema de les xarxes socials, LinkedIn, que és la xarxa social laboral i professional per excel·lència, és la líder del sector de xarxes socials professionals, diguéssim, doncs aquest és simplement un manual sobre... És un aparador, per vendre, diguéssim. Exacte, i també per trobar feina, perquè també hi ha ofertes per allà que corren, etc. Doncs aquest llibre el que et permet és, si tens un compte obert a LinkedIn, et permet treure-li el màxim de profit possible. És un manual, diguéssim, d'ús. I amb aquest ja acabo... Daniel, amb el que ens has dit al principi, amb aquest Ubica't, la xarxa aquesta Ubica't, anirà canviant de temàtica cada X temps? Exacte, sí, perdona, és veritat, això no ho he explicat. Sí, però està bé que ho comentem ara al final. I tant. No, en principi s'intentarà fer 2 Ubicats a l'any, cada Ubicat es tindrà a totes les biblioteques de Terrassa, no només a la Biblioteca Central, sinó a totes. A les de districte, més a la central. Exacte. Durant un mes. Aquest mes de novembre, del 2 fins al 31 de novembre, seran, que no me'n recordo mai quants dies té novembre, disculpeu. Això passa. Doncs hi haurà el de treball, que és el que hem treballat fins ara. D'aquí un temps en proposarem un altre tema i intentarem fer-ne 2 cada any. Com sempre diem, insistim, aquests llibres els trobareu a la Biblioteca Central de Terrassa, altres llibres relacionats amb aquest tema també, i per qualsevol dubte teniu aquí uns professionals que us atendran la mar de bé. Exacte, sí, a més, dir que fer-se soci de la biblioteca és gratis. Que hi ha molta gent que pagaria. És curiós, jo m'he trobat gent que diu no, jo ja pagaré el carnet, paga si vols, però no has de pagar, és gratis, és molt senzill. És gratis el carnet i són gratis els serveis que oferim. Vull dir que, en principi, és... Molt bé, i van a treballar gratis, tot és gratis. No, això no. Molt bé, Daniel, moltíssimes gràcies, de debò. I res, ja ho sabeu, aquesta recomanació que ens arriba de la Biblioteca Central, jo insisteixo que hi aneu, que visiteu els llibres que us podeu endur i, a més, que també us podeu estar allà, que s'està a la mar de tranquil també a la biblioteca, que es conserva aquell